Com es construeix una casa? Com s'aprèn un ofici? Una casa es pot fer a poc, amb temps, amb recursos combinables que amb una mica de màgia permeten fer grans construccions. Una casa no es fa amb un sol material, ni es construeix amb un sol dia. Desperta. Una casa pot tenir una gran diversitat de morfologies, d'usos i d'objectius. Una casa es planta damunt d'un cim, dins d'una vall, en un barri i, en el nostre cas, una casa podria estar en un carrer, en una aula, en un teatre, en una fàbrica, en un congrés, en una pantalla. Hoy tenemos con nosotros el testimonio de Anna Guinovart. ¿Qué me puedes decir de este grupo de 2015? Era un grup divers, joves amb moltes ganes d'aprendre, que van arribar aquí sense saber on anaven realment. Jo quan vaig conèixer la casa d'oficis, o quan me van parlar d'ella, no sabia on m'estava ficant. Era una experiència nova, fins al moment. Entrevista a Ana, Carme Sol, toma 4. Bon dia, benvinguts. Repetim. Continua. Sí? Lo retomo, Bon dia, benvinguts i benvingudes a la Casa d'Oficis, la casa de tots i totes, l'espai que ens acull i ens orienta. Bon dia des de Reus. Avui ens trobem al barri del Camp, on hi trobem establerta la Casa d'Oficis de Producció Audiovisual de Mas Carandell. Quants carrers, places, relleus, quants espais hem transitat juntes? Mapejar tots aquests barris ens ha permès descobrir tantes històries, tantes vides, ens ha permès construir un ofici. Observar, dibuixar, reflexionar, investigar, aprendre i comprendre, crear textures, buscar escletxes, modelar. Quantes històries ha calgut conèixer? Hola, és en Joel. Volem parlar sobretot del tema curtmetratge del 2017, no sé si te'n recordes. Però... Fes-me cas. Ens trobem a la biblioteca. Però... Tu ets el noi que m'has trucat. Sí, sóc jo. Vine. Perdó. De prop, de lluny, de Reus, d'aquí d'allà? Et sona d'algú, això? Sí, de lluny, de prop, de Reus. Sí, això va ser el nostre projecte final. No sé per què ho havia oblidat. Vam anar a Immaculada.
Jo t'hi he ajudat bastant, oi, jovenet? Sí, Has recordat tot el teu passat? Sí, la veritat. El més important de tot és que estiguis bé, que estiguis sano en els teus adentros. Què em vols dir amb això? Veig. Un concurs amb la D, descolocado. ¿Qué? ¿Podías poner un poco de tu parte? ¿Qué queréis, pesados? ¿Dónde vas? Que no quiero ir a esa mierda de restaurante con vosotros. Oye, podías haber dicho algo, ¿no? Déjalo, es una adolescencia. Sí, claro, y con esto siempre me habla mal y siempre se comporta como quiere. Vale, ves. Que la confianza es el punto clave. Ya, pues. Hombre, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? Pues siempre aquí, hermano. Sí, porfa, tío. ¿Y eso qué te ha pasado, tío, ya? Anna, Anna. et sona d'alguna cosa? L'Anna era la meva professora de transversals i és una persona que me l'estimo molt, és una persona que potser és la que va més implicar al punt de que jo hagués de madurar i t'ensenya a millorar personalment, un creixement personal. Interessant. Avui tenim amb nosaltres una persona molt especial. Amb tots vostès, l'Anna Guinovar. Hola, Bon dia, com estàs, Anna? Quant temps portes treballant per la casa d'oficis? ¿Cómo así? Dayan? ¿Qué pasa? Ei, companys, no sé, la Dayan està al bany, està molt estranya, però molt estranya. Jo sé que marxo avui, no em quedo, vale? Adéu en compte, adéu. En els resultats dels anàlisis clínics van trobar un alt índex d'àcid domoic que, produït per una alga molt tòxica, afecta el sistema nerviós de les aus, produint-los desorientació i agressivitat. Estaven atacant un home. Des d'un primer moment vam sospitar que aquestes ferides eren fetes per algun tipus d'au o alguna similar. Que fa un mes que no et canvies les calces, que corren soles per terra. Un dia fas pudor fem, I què? l'altre ranci de suor. I què? Grabando, tu t'ha sortit la rodoneta? Uf, surt lila. Una plaça on res hi passava, però tanmateix era especial. Quantes històries han calgut conèixer? Vides de tantes memòries, vides viscudes, complertes, vençudes, governades. Escolteu? Vides invisibles. Vides compartides per tantes persones que han col·laborat a construir la nostra casa. Una casa es cultiva. Una casa és cultura. Cadascuna de les persones que han habitat aquesta casa, les i els alumnes que durant aquests 10 anys han treballat per construir-la, són els veritables protagonistes. Ells són els que donen sentit a aquest espai, els qui l'omplen de vida, de camins que comencen i d'històries que ens transformen. La casa d'oficis és un espai obert, una llar que respira, amb portes que mai no s'han tancat del tot. Portes que acullen, que deixen entrar la llum, els projectes i a les persones. Portes que s'obren al talent i a les noves oportunitats, que es poden creuar tantes vegades com calgui. L'ànima d'una casa és, doncs, qui l'habita. Cada passa, cada veu,
i cada mirada ha deixat una petjada que la fa créixer. Cada any són ells qui converteixen aquest espai en un punt de trobada. I tant si són de pas com si tornen, les portes sempre les trobareu obertes. Perquè la casa d'oficis sou vosaltres. Què us ha semblat?